Molt bona tarda a totes i tots. Com sabeu, el motiu d'aquesta convocatòria de roda de premsa no és altre que poder, d'un costat, denunciar el fet que a dia d'avui, el 2020, al juny de 2020, encara no sabem res de les subvencions que se mos van prometre amb motiu dels aiguats dels dies 18, 19, 20 i 21 d'octubre de 2018, I és per això que la conclusió, diguem-li, d'aquesta roda de premsa és demanar una reunió immediata amb els dos protagonistes de les subvencions, com serien el subdelegat del govern espanyol a Tarragona i el delegat del govern de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, perquè entenem que no pot ser que hi hagi uns diners immobilitzats i que a dia d'avui encara no haguessin pogut dur a terme les obres pels quals aquests diners se van consignar. I a més, amb el dubte que tenim respecte si realment podrem fer aquestes obres amb els criteris que en el seu moment se van establir o no. Us faré una petita cronologia perquè us pugueu situar. Estem parlant de que al novembre, estem parlant de que en data 13 de novembre del 2018 la subdelegació del govern ens va demanar als ajuntaments, trucant-nos a cada ajuntament, els danys per a reparacions, per un costat per a reparacions urgents i també una valoració dels danys a les infraestructures municipals. És per això que vam enviar dues memòries, una per les mesures urgents que vam tindre que prendre i després una memòria també per a la restitució de tots aquells camins municipals o altres espais que s'havien degradat a motiu d'aquells aiguats. En data de 15 també de novembre del 2018 demanem oficialment al Ministeri els ajuts pels danys, en el cas de Roquetes. Aquí tenim, m'he oblidat de presentar-los, aquí tenim l'alcalde d'Alcanar, un dels municipis més afectats, segurament el més afectat a les Terres de l'Ebre, i també un municipi d'Horta. Per tant, hi ha un representant de la Terra Alta, un representant del Montsià i un representant del Baix Ebre, dels alcaldes d'Esquerra Republicana. En data 15 de l'11 vam demanar oficialment al Ministeri els ajuts, tots els ajuntaments ho van fer. A l'endemà mateix, en data 16 de l'11, demanem a la Generalitat l'ajut per la restitució, ja que ens van comunicar que aquesta última subvenció, la de la restitució, la tramitaríem a través de la Generalitat de Catalunya. També vam fer el mateix demanant a la Generalitat de Catalunya del balanç de tots els mals que teníem. I al novembre del 2019, és a dir, un any i un mes després dels aiguats, els alcaldes vam rebre una trucada personal i directa del mateix delegat del govern espanyol a la demarcació de Tarragona, on ell personalment, el qual en aquell moment li vaig agrair personalment, ell personalment ens comunicava l'import de la quantitat que des de la delegació del govern, és a dir, des del govern espanyol, se'ns assignava a cada un dels ajuntaments per a poder fer front a aquelles obres de millora o de restitució de tot el que havia afectat els aiguats. Dies després, en el cas de Roquetes, cada ajuntament és diferent, no?, i cada ajuntament teníem uns danys. En el cas de Roquetes són, ho eren, 80.000 euros, que era el 50% aproximat de l'informe detallat per part dels tècnics municipals. I dies després també de que el mateix delegat ens truqués personalment, també el PSC de les Terres de l'Ebre va fer una roda de premsa on explicaven tot allò que des del govern espanyol se faria. És a dir, ells ja quantificaven els diners que des del govern espanyol dedicarien als aiguats dels 27 municipis afectats, crec que van ser, a les Terres de l'Ebre. En concret, van dir que s'invertiria per part del govern espanyol a les Terres de l'Ebre 6.904.279 euros.
en concepte de les ajudes, ja que vull recordar que en aquell moment se va declarar zona afectada greument per una emergència i cada ajuntament tenia un import, en aquest cas l'Ajuntament d'Alcanar, per exemple, des del govern espanyol se va dir que s'hi donarien 4.282.000 euros, a d'Ullacona 797.000, al Deltebre 400.000, a la Ràpita 333.000, a Tortosa 280.000, Roquetes 80.000 i en tot cas l'alcalde d'Horta ja també us dirà quin va ser el compromís amb ells. Dit això, és a dir, la trucada personal del delegat del govern, del subdelegat del govern a Tarragona i també la notícia que el PSC va voler fer pública, encara no sabem res. De fet, també el 3 de febrer de 2020 se va publicar al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya l'ordre del Departament de Presidència de la Generalitat de 30 de gener, pel qual s'aprovaven les bases reguladores de les subvencions per a danys. I feia referència també a l'acord del Consell de Ministres de 2 de novembre, pel qual també se'ns havien otorgat tots aquests recursos, i des de l'Estat ens consta que aquesta transferència de l'import global de tots els danys que en aquell moment se van aprovar, se van transferir al Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya. La sorpresa ja va ser quan el 7 de febrer de 2020, ja parlo ara de l'any de 2020, l'any que estem, des del Departament de Presidència es convoca una reunió a Tortosa per tractar el tema de les ajudes. I en aquesta reunió, la directora dels Serveis Territorials de Presidència de les Terres de l'Ebre anunciava que els imports fixats per l'Estat espanyol per als 27 municipis afectats pels aiguats del 2018 no eren correctes i que seria el Departament de Presidència qui assignaria els imports finals segons la seva valoració. És a dir, que ens trobem en un moment donat en què en ple partit ens canvien les regles del joc. Quan públicament el subdelegat del govern a Tarragona ens havia dit als alcaldes personalment l'import que rebríem, quan ells mateixos havien fet la gran propaganda de que rebríem un import, i resulta que ens trobem que des del govern de la Generalitat ens diuen que ara no, ara se canvien les regles del joc i potser allò no serà. A partir d'aquí, recordo que el Consell d'Alcaldes de la comarca del Montsià, i això us ho explicarà l'alcalde d'Alcanar, van fer un comunicat conjunt i també des d'Esquerra Republicana van fer una roda de premsa, també recordar, a la ciutat d'Alcanar, on tots els alcaldes d'Esquerra Republicana ja ens van manifestar en contra d'aquest canvi de regles del joc. I ja en el seu moment també vam demanar poder tindre una reunió conjunta amb el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, el senyor Pallarès, i el subdelegat del govern a Tarragona, el senyor Joan Sabater, per tal de que ens aclarisquen perquè anuncien uns una cosa i els altres no la compleixen. Com que encara estem igual, que no ens han contestat, ni van contestar, en aquest cas puc parlar per Roquetes, a la moció que vam aprovar el 25 de febrer en ple ordinari a l'Ajuntament de Roquetes. Puc entendre que a partir del 1 de febrer el Covid ha impedit que poguéssim dur a terme, però també ens sorprèn que ara la Generalitat de Catalunya tragui una línia d'ajut referent als aiguats del 2018 sense haver tingut en compte cap de les reivindicacions que en el seu moment des d'Esquerra Republicana van fer, que no són altres aquestes reivindicacions que demanar allò que ens van prometre per poder dur a terme aquelles obres que ja teníem al pressupost de l'any passat i que han tornat a incloure al pressupost del 2020 i que representen unes inversions molt importants. Cada municipi sap la seva situació i, per tant, 80.000 euros per a Roquetes és molt important perquè tenim un pressupost de 154.000 euros per fer front a aquests danys, quasi dos anys després. Per tant,
el que reivindiquem en esta roda de premsa és, com he dit, denunciar la situació en què encara estem els ajuntaments de les Terres de l'Ebre afectats pels aiguats del 2018, que no ens canvien les regles del joc i volem una reunió cara a cara amb el subdelegat del govern i amb el delegat de la Generalitat perquè ens expliquen cada un per què van actuar d'aquesta manera, que al final, i almenys fins avui, ha estat un engany clar. Uns per prometre una cosa i el govern de la Generalitat, tenint els recursos, segons ens diuen des del govern central, que ja van transferir aquests recursos al Departament de Presidència, perquè el Departament de Presidència ens limita el temps per a l'execució d'aquestes obres, el qual les farà impossibles en molts casos, en funció de la inversió que s'hagi de fer, i perquè ens canvia les regles del joc, amb la qual, per exemple, l'Ajuntament de Roquetes no ens hi podrem acollir, quan des del govern espanyol ja ens havien dit que sí. Són exemples que cada alcalde us explicarà el seu punt de vista, però que de forma general afecten a tots els nostres municipis. Per tant, entenem que no pot ser que hi haguin uns diners que s'hagin transferit i que no siguin per als ajuntaments que en el primer moment ens vam acollir i ens ho van atorgar, com a mínim de paraula i de forma pública. Per tant, si ara qualsevol dels dos... Bé, doncs, bueno, Paco ja ho ha explicat molt bé, és a dir, estem parlant d'uns diners en els quals des de l'Estat se mos diuen que se mos donaran. En el cas d'Horta de Sant Joan és un gasto que tindríem d'uns 43.000 euros pràcticament i la subvenció, segons la trucada que mos van fer el senyor Sabater, subdelegat del govern, era pues, bueno, un ajut del 50%. Com comprendreu, Horta de Sant Joan és un municipi petit, 21.000 euros és una partida considerable per al nostre poble i a més és el fet en que bueno, estos diners, penseu que pràcticament tot l'aiguat que va caure torrencialment al municipi va ser del més afectat de la Terra Alta. Està igual el que ens va afectar va ser pràcticament a tots els camins de terra que tenim a tot el terme. Camins que, com comprendreu, són camins molt transitats perquè tenim moltes finques agrícoles, un poble agrícola, i moltes granges i masets. També ficar en valor que bueno, dins d'este grup de camins que afectats tenim camins d'accés al port i com comprendreu doncs, bueno, és un valor afegit en el sentit en que si ara mateix hi hagués algun incendi a dins del port o si tindrien que accedir a bombers o policies, doncs, bueno, hi ha molts desperfectes i bueno, són camins en molt mal estat. Sí que és veritat que des de l'Ajuntament hem pogut arreglar un parell de camins que bueno, ja no només els aiguats del 2018 en aquest sentit, sinó també agreujats pel Glòria del 2020, ens ha afectat moltíssim i érem camins pràcticament inaccessibles, inaccessibles quasi ni en tot terreno. I llavors, pues, bueno, ficar en valor això, no? La importància dels camins tant al nostre poble com a Roquetes segurament, com a Canà. I, bueno, i el que deia Paco, no? Més que res, la importància d'una trucada d'un subdelegat de l'Estat que et diu que tindràs aquests diners i després veus, en sorpresa, que des de la Generalitat diuen bueno, sí, ara tenim els diners, però hem de tornar a fer unes bases i hem de tornar a veure i quantificar aquests desperfectes. No? I bueno. I des d'aquí, pues, bueno, clar, exigim pues, que això se mos aclaro bé, que des de delegació del govern i des de subdelegació de l'Estat, que se mos aclaro aquestes coses. I bueno, a partir d'aquí, res més. Deixo la paraula a l'alcalde del Canà. Bueno, per acabar, us hem fet un resum. Jo penso que molt clar l'alcalde de Roquetes i l'alcalde d'Horta i només queda fer-nos algunes preguntes. Per exemple, com pot ser que dues administracions, subdelegació del govern espanyol
Departament de Presidència de la Generalitat s'asseguen a una sola taula a signar un conveni marc i que al cap d'uns mesos les dues administracions tinguin criteris totalment diferents. Com és possible que passi això? Com és possible que el Departament de Presidència inclogui a les bases de cobrament d'unes subvencions capdals per al progrés del nostre territori? Recordem que són subvencions que afecten a les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, inclou unes condicions totalment inassumibles per a les poblacions de les Terres de l'Ebre. Tornem a estar una altra vegada en este greuge, en esta falta de comprensió de la diversitat territorial del nostre país. Els municipis de les Terres de l'Ebre no tenim capacitat tècnica, ni financera, ni econòmica per a poder fer front a aquestes condicions de cobrament de les subvencions. Vos poso un exemple, el que em toca més de prop, municipi d'Alcanar. Nosaltres hem de licitar, executar i justificar, repeteixo, licitar, executar i justificar, segons les condicions de les bases del Departament de Presidència, obres per valor de 8 milions d'euros, repeteixo, obres per valor de 8 milions d'euros en 18 mesos. En 18 mesos, quan el nostre pressupost és una mica més elevat d'aquests 8 milions d'euros. Per tant, és totalment inassumible. I aquestes subvencions venen atorgades, hem de recordar, per una catàstrofe natural a les poblacions de les Terres de l'Ebre. Per tant, considerem que abans de seure's a signar aquest conveni marc s'hagués tingut que parlar en les poblacions de les Terres de l'Ebre. De fet, vaig escriure un correu al Departament de Presidència en data 3 de desembre del 2019 i cito textualment: abans que surtin publicades les bases de la convocatòria dels ajuts, vos demanem una reunió amb els tècnics del vostre departament i els dels ajuntaments afectats. Ni tan sols vam portar aquesta qüestió a l'àmbit polític, era una qüestió tècnica, però es va obviar aquesta voluntat de reunir-se el Departament de Presidència en els tècnics dels ajuntaments. No sabem per què, ens resulta certament sospitós i ara volem respostes. Volem que s'assegui el subdelegat del govern, que va trucar a tots els alcaldes i alcaldesses de les Terres de l'Ebre per a comunicar-los unes quantitats de les subvencions exactes que coincideixen exactament en la quantitat total de la subvenció atorgada pel govern espanyol als pobles afectats a les Terres de l'Ebre i per altra banda el Departament de Presidència que ens explique per què ens ha sotmès a aquests criteris tan restrictius que faran que al nostre territori se perguin milions i milions d'euros totalment necessaris per al futur dels nostres pobles. No sé si tinc alguna pregunta. Bé, si vol respondre. De fet, si fem una miqueta de feina de prospecció a nivell de Congrés dels Diputats, el 2018 11 reial decrets van ser derogats i del 2018 al 2020 se n'han modificat 87. Per tant, jo penso que aquests 6 milions d'euros per les Terres de l'Ebre s'ho valen. I jo penso que aquí el Departament de Presidència ha de fer la seva feina i ha d'intentar fer tot el possible per a que se modifiqui aquest reial decret i les condicions de cobrament d'aquestes subvencions. És un tema tècnic que ha de treballar el Departament de Presidència perquè és la seva responsabilitat com a representant del nostre territori. I, de fet, no entendre la diversitat del nostre territori és no ser conscients de qui som. Això és una falta molt greu i, per tant, penso que el Departament de Presidència en aquest sentit no ha tingut ni l'aptitud ni l'actitud correcta a l'hora de gestionar aquestes subvencions. És que estem parlant de que ja havien transferits al govern de la Generalitat quasi 7 milions, 6 milions 900 i pico mil. Això és el 50%. Vol dir que els ajuntaments posarem, perquè ho tenim als pressupostos, el 50% més. Això són quasi 14 milions d'euros. 14 milions d'euros que, canviant les condicions com han canviat, no s'invertiran a les Terres de l'Ebre.
Això vol dir que molts de llocs de treball que es podrien crear a través d'aquestes inversions a les Terres de l'Ebre no es faran. Com poden dos governs prometre tant i parlar tant com parlen i que han de començar a treballar pel territori, crear llocs de treball i crear riquesa, quan ells són els primers que no complixen en allò que van dir? Quan ells faran que no es puguin invertir aquests 14 milions d'euros a les Terres de l'Ebre? Segurament els ajuntaments, la voluntat del de Roquetes és el que tenien pressupostat, invertir-ho. Però amb la possibilitat d'invertir tots aquests diners, crear llocs de treball directes, totes les empreses aquestes del territori, que n'hi ha moltes, que segurament que serien les que principalment se'n beneficiarien de totes aquestes inversions, se quedaran sense poder-ho fer. No tindrem recursos. Com se pot entendre en un moment com este, que ha vingut sobrevingut, però que allò que van prometre no ho facin? No és important la inversió aquí? És importantíssima. Cada poble al seu nivell, però cada poble ha de poder no només reparar aquells danys, sinó poder oferir uns llocs de treball a través, en aquest cas, de l'obra pública. Estos diners, per milions que no s'invertiran, amb treu on caniran? Han fet dues preguntes abans. És important per què este canvi de criteri i per què aquestes bases tan restrictives per part del Departament de Presidència. Nosaltres esperem que vagi per davant que el Departament de Presidència resolgui aquesta situació. Això vagi per davant. Per tant, que tots els pobles acabem rebent la quantitat que el subdelegat del govern ens va anunciar per telèfon. Però l'altra pregunta, si veiem que aquests diners no arriben al territori, serà on han anat a parar aquests diners. I, evidentment, farem el seguiment perquè volem saber on han anat a parar els diners de les Terres de l'Ebre. La denúncia que feu ara contrasta una mica en les últimes paraules del subdelegat del govern per una banda i del subdelegat del govern per l'altra. Tirant més atrás, des del subdelegat del govern era que el govern central hi havia una mica una desentesa, sinó que els diners ja s'havia fet la transferència a la Generalitat i que, per tant, qui havia de fer la bona de les últimes era la Generalitat de Catalunya. Per tant, des del govern central, era que la situació quedava, la pilota quedava a la trobada de la Generalitat. A més a més, i més recentment, paraules del delegat del govern, Andrés, afirmava que per una part ja estaven pagades les subvencions de o que és la mitat, les subvencions per la Glòria, i que també ja s'havien abonat les subvencions de, i que s'havien dirigit de fet als ajuntaments per abonar les subvencions de la dama del 2018. Mantenem que no són certes les paraules de delegades. Nosaltres, aquestes paraules ens van sorprendre i jo penso que, a més que sorprendre, ens van assustar perquè demostra un gran desconeixement del tema per part del delegat del govern i potser aquest desconeixement del tema i de la importància d'aquestes subvencions poden ser una causa important de la mala praxis del Departament de Presidència a l'hora de gestionar-les. Per tant, esperem que aterren d'una vegada per totes i que sàpiguen que ens estem jugant, com bé ha dit el company Paco Gas, molts recursos al nostre territori que tenen variables, com ara, per exemple, la feina per a moltes empreses i treballadors i treballadores del territori que podrien ajudar, evidentment, a que les obres d'arranjament dels desperfectes del temporal del 2018 fossin una realitat. Estem parlant de 6 milions d'euros. Un cop més, les Terres de l'Ebre són insegudes, no? Bueno, a veure, creiem que sí, no? És a dir, se mos promet que hi haurà aquests diners, ara no sabem on estaran, ni si mos donaran o no si mos donaran. Ja són moltes coses, no? És a dir, també ja no només és en el tema de subvencions, és moltes coses, no? Les Terres de l'Ebre han de ser molt importants a Catalunya i creiem pues, que, no sé, falta, no sé si és alguna xutxon de dir, vinga, va, pues, no? Si ja som importants pues, en aquest sentit, pues, sí, mos trobem que, bueno, que és una altra falta de respecte, no? En aquest sentit, per a tots els alcaldes i alcaldesses del nostre territori. Més tècnic. Parlàvem de que ara sí que s'ha pogut anotar camins o s'ha anotat part d'això a l'Ajuntament. No sé si referència que ara també han pogut anotar part dels anys o després que ara hem pogut a les obres i que no s'ha resolt de moltes. Bueno, jo puntuo. Nosaltres haurem arreglat potser un 30 o un 40% d'este, però clar, és que
són arreglos necessaris, perquè és que ja et dic, eren pràcticament inaccessibles aquests camins. A part, doncs, bueno, com he dit, eren camins d'accés al port. En la importància que tenim, que ara vindrà molta gent de fora al nostre territori i, com no, s'ha de tindre en compte això, que comença l'estiu i això en tots els pins caiguts de tot el temporal Glòria, ara estem parlant d'una massa forestal en terra que és un perill. I això ha afectat i afectarà als camions de bombers, per exemple. Tot això ho hem de ficar en valor. I suposo que a Roquetes pràcticament li passarà el mateix. Vols dir alguna cosa més? Aquí sí que voldria fer referència a dos conceptes que són importants a l'hora de gestionar aquestes subvencions. Hem de considerar que a l'hora de fer aquestes inversions no hem de fer obres pal·liatives. Els criteris de la Generalitat, del Departament de Presidència, en concret, ens inviten a fer obres pal·liatives. Què vol dir això? Tapar clots. Tapar clots o fer arranjaments provisionals. I al final, sabeu què vol dir això? Tirar diners a la basura. Nosaltres estem parlant d'obres definitives, estructurals, per a previndre futurs temporals, que sabem que arribaran pel canvi climàtic. Per tant, és el que vam fer arribar en la reunió, si us recordeu, companys, a Tortosa, al Departament de Presidència, que modifiquessin aquests criteris perquè el que volíem els pobles de les Terres de l'Ebre era utilitzar aquests diners de forma eficient, no fent obres pal·liatives, sinó fent obres definitives, perquè en un futur, quan arriben aquests temporals, els caminals no es veguin malmesos. Aquest és un dels conceptes importants d'aquesta subvenció. No sé si coneixen l'ajudes a altres municipis de Catalunya, de la costa, que hi ha un temporal, si estan en una situació similar respecte a les subvencions de l'Estat, que passen a la Generalitat i d'ahir s'han de repartir. Bueno, nosaltres gestionem la unitat territorial de les Terres de l'Ebre, parlo dels alcaldes i alcaldesses de les quatre comarques, els consells comarcals inclosos, i per tant tenim una tasca prou ingent a l'hora de gestionar aquestes subvencions, no? Com per a saber o per a tindre informació sobre altres. No ens hem mantingut en contacte amb altres alcaldes i alcaldesses, no sabem si han rebut les subvencions, l'únic que sabem és que a les Terres de l'Ebre no s'han rebut i que estan a punt de complir-se els terminis per a les bases. Torno a repetir, bases inassumibles, en uns criteris que han canviat a meitat del partit i que, per tant, doncs, fa pensar que això és la crònica d'una subvenció mal gestionada. Han preparat una carta personalitzada des de cada ajuntament, tant per al delegat del govern de les Terres de l'Ebre, el senyor Pallarès, com per al subdelegat del govern espanyol a Tarragona, el senyor Joan Sabater, en el que els demanem això que hem explicat. Poder assentar-nos, delegació del govern espanyol, delegat del govern de Catalunya a les Terres de l'Ebre i ajuntaments afectats, i que ens expliquen per què canvien criteris i per què no es complís quasi bé dos anys després les paraules del subdelegat del govern. Per tant, demà ja, o durant aquesta setmana, tramitarem aquestes cartes i esperem que no ho facin com han fet fins ara, que no ens han contestat. Com a mínim que ens diguin no volem saber res, o això està així o això està així. Però nosaltres demanem assentar-nos, parlar i establir quines regles del joc són les que han de funcionar en aquesta o en les subvencions que hi ha pendent a partir d'esta, que n'hi ha. Molt bé, doncs. Gràcies per vindre. Gràcies.